Els carrers de Montitxelbo es van omplir de gom a gom per acollir la 31a trobada d'escoles en València de la Vall d'Albaida. Una cita que va comptar, per primera volta, amb la presència del president de la Generalitat per expressar el suport del govern valencià als territoris rurals. En les comarques de l'interior estem patint, patixen una situació de doble discriminació en molts aspectes, tant des del punt de vista de les persones com des del punt de vista del territori, i hem de fer un esforç per superar aquesta situació i hem de fer junts un treball perquè atraguem de nou a joves que vulguin quedar-se, que puguin quedar-se a viure als pobles, perquè la nostra llengua, la nostra cultura, en gran mesura, està relacionada també amb la vitalitat de les comarques de l'interior. El CRA Serra de Benicadell està constituït per sis pobles, el Ràfol de Salem, Salem, Montichelvo, Rugat, Aielo de Rugat i Terratets, que han acollit diferents actes al voltant de la 31 trobada gràcies al treball de mestres i voluntaris. Pensem que la llengua és patrimoni de tots i és herència de les nostres mares i per això, per aquest motiu, l'han d'usar, l'han d'amar i l'han de voler. Els comentaris dels participants apuntaven a l'èxit i la satisfacció amb la trobada. Una festa d'estima a l'herència lingüística i cultural de desenes de generacions i que té garantida la continuïtat mentre mares i pares la transmeten als fills. No puc expressar-vos en paraules el que he sentit avui, la emoció que ha sigut, eh, l'entusiasme de la gent, com ha participat, com ho hem viscut. Ha sigut molta feina, molts mal de cas, moltes responsabilitats, moltes eh, nervis, però... La satisfacció d'avui crec que us supera tot això. Passar carrer, tallers, música, llibres i el treball conjunt de sis escoles de pobles han fet possible una festa per la llengua que ha servit a també per a reivindicar el valor i el mèrit de l'escola rural. A conservar la llengua en els pobles no fa fer eh, gran cosa, simplement és que parlen cadascú la seva llengua, tal com els pares i mares l'han ensenyat. I després l'escola l'únic que fem és eh, mirar-la dintre d'una normativa i eh, això és la nostra llengua. No hi ha que buscar ni fer res més, simplement això, que la visquen i que l'estimen.